Però comencem. Quan tu vulguis. Bueno, en principi, esta exposició està emmarcada dins dels actes dels 30 anys de l'aniversari de l'Escalante. I dins de tot això volíem traure l'exposició de l'espai habitual, que és l'espai d'exposicions de la sala d'allí del centre, i fer-la en un altre lloc. I vam tenir l'oportunitat de vindre així al Movim a fer una mostra del que han fet en aquests 30 anys. Sí, l'exposició està estructurada en les tres dècades de la història del centre que venen a coincidir casual o causalment en els tres espais que té el centre. En primer lloc estaria el teatre, que se va fundar en l'any 85. 10 anys més tard se va fundar l'Escola de Teatre en l'any 95 i bueno, en 2005, aquest espai en el que estem ara, que seria l'espai d'exposicions. Aleshores, pues, bueno, en cada lloc podem trobar pues, les coses més representatives dels espectacles que s'han produït en el centre, de la tasca que desenvolupa l'escola i bueno, pues, de les exposicions que s'han produït aquests 10 anys d'espai d'exposicions. Sí, d'alguna manera el fet de fer activitats, diguem, extraordinàries que no foren les habituals del centre era molt important, com un premi de teatre infantil que estem fent ara en valencià, que és l'únic que n'hi haurà, no existeix en este moment cap altre. Anem a editar també un annex al llibre dels 25 anys per a conformar tota la història del que s'ha fet. Un espectacle extraordinari, en fi, fets que d'alguna manera quedaran ahí perquè es nota que és un centre viu. I l'exposició realment va ser una oportunitat molt bona de poder mostrar el que han fet a un altre públic que no sol vindre a l'Escalante, que és un públic més de les arts plàstiques, més que de les arts escèniques. Sí, que jo trobo que és un, bueno, pues una relació molt xula que s'ha establert en l'Escalante. En aquests 30 anys se va començar només i no menys fent teatre i després en el temps, no? S'ha anat enriquint la tasca que se va desenvolupant, primer en el tema formatiu de l'escola i, bueno, i després en les arts plàstiques. I jo trobo que és un diàleg molt xulo i així en el Movim, pues, bueno, se enfatitza un poc aquesta relació entre les arts plàstiques i les escèniques. Sí, d'alguna manera ha sigut tot una demanda de la societat valenciana, no? Que ha demanat que hi hagués un teatre per als menuts en aquell moment, després que els actors que no es podien formar tots en l'escola oficial necessitaven un altre espai, van decidir fer una escola de teatre i després, dins d'un projecte pedagògic tan ampli, ens interessava abordar el teatre des d'un punt de vista expositiu, d'una altra manera, que poguérem fer exposicions guiades parlant de teatre i que els nanos i els majors poguessin conèixer el teatre des d'un altre punt de vista. I és un poc el que reflexa, sí. Sí, perquè no hem parlat del nostre públic, és un públic prou, bueno, especial. Se dediquem a un públic infantil i juvenil en les seues característiques, les seues necessitats i un poc, pues, bueno, treballem per a ells. Sí, el que passa és que el públic aquell que va començar fa 30 anys, que eren xiquets, ara ja són majors i alguns porten els xiquets, els seus fills, però alguns venen sols perquè saben que fem una tasca important a nivell artístic, a nivell cultural i que poden passar-se bé inclús venint sense xiquets i és el que està passant. Els espectacles que estem fent són per a menuts, lògicament, però tenen una lectura adulta important i potent que permet que estiguin vinguent en aquests moments a veure el Cyrano de Bergerac o les Mil i una nits o l'Home invisible, que són les últimes produccions que s'han fet directament dels adults sense cap necessitat de cap excusa. Sí, exacte. Que sigui un poc un producte que tinga el nivell de qualitat, pues, bueno, que pot estar adaptat per a un públic infantil, per a un públic adult. I aquesta identificació de la que parlaves de la gent que ja s'ha fet gran, que pot tindre 40 o 45 anys, que ens ha passat que mentre muntàvem l'exposició n'hi havia gent de neteja, de seguretat, de periodistes que venien a fer i tot el món reconeixia alguna cosa de l'exposició i això era molt xulo. Sí, això és important, la implicació en la societat valenciana és molt important, el mateix que en la pròpia professió. La professió valenciana està representada en tot el que s'ha fet així, el 95 o més per cent de tota la producció s'ha fet de professionals valencians i aquesta exposició és un reconeixement a la implicació de la professió valenciana, igual que el Premi de Textos Teatrals és un espai que s'ha d'omplir perquè els autors valencians també necessiten un lloc
per a estar presents i ha sigut molt important comptar amb ells. Diguem que si en este període hem tingut una cinquantena de premis, més de la meitat, molt més, sí, són de professionals a títol privat, per un disseny d'una escenografia, per un disseny de vestuari, per un disseny de llums, o sigui que nosaltres hem conformat els equips, però ha treballat la gent valenciana, que era l'important. Sí, de fet, la Diputació, el Teatre Escalante de la Diputació de València, la Diputació sempre vol un poc recolzar i donar eixida a tots els professionals valencians de diferents àmbits. Estem parlant de dramaturgs, d'actors, de companyies valencianes, però també estem parlant de músics, d'il·lustradors que fan els cartells tots els anys. Des que l'Espai d'Exposicions pues, entra en el projecte, també estem parlant de dissenyadors, de titellaires, de professionals de molts gremis vinculats en les arts escèniques, en les arts plàstiques, pues, bueno, que està bé que tinguin d'esta manera pues, com una plataforma de llançament. Quan se fa un espectacle, se fa una imatge gràfica, una carteleria, i bueno, pues, en l'exposició s'arreplega també el treball d'artistes il·lustradors com pues, Santana, Miguel Calatayud, Presti Filippo, Gianni Franceschini, Solves, que han treballat també per a l'Escalante, de manera que és un poc com una cantera, no? Sí, en principi diguem que tots els professionals han pogut treballar, i si no treballaran en el futur és que no hagin pogut ser fins ara, però que totes les companyies han estat ahí, tots els actors estan ahí. De fet, quan fem una producció, un espectacle nou, sempre n'hi ha un terç de professionals que mai han treballat en l'Escalante. De fet, la Diputació de València sempre ha volgut que farem el que no fa la iniciativa privada, no? Per això els espectacles són espectacles de gran format, de 10-12 actors, que no poden fer les companyies privades aquestes dimensions d'espectacles, d'escenografies, textos originals, músiques originals, il·luminacions, i d'alguna manera tot el que s'ofereix és un producte nou en implicació professional i que d'alguna manera és exclusiu per al fet que en aquest moment es viu. El mateix passa en les exposicions. Tot el que hi ha ací s'ha construït expressament per a les exposicions de l'Escalante. En aquesta exposició, com deia Paula, hem intentat que estigui reflexat els tres períodes, les tres seccions de l'Escalante, el teatre, l'escola i l'espai d'exposicions. I el que ha sigut difícil és, en un espai que al principi pareixia tan gran, poder clavar el que hem clavat, que ha sigut al final un problema d'anar llevant, d'anar llevant. Sí, perquè en 30 anys n'hi ha pues, més de 30 companyies que han treballat, més de 30 professionals, i és que estàvem tot el rato en el problema de ai, hem de posar, no podem deixar-se fora, ai, l'espectacle de, i la companyia que du tants anys. De manera que era tot el rato com, això ha d'estar, ja, però on? I hem tingut el problema de que arreplegar estos 30 anys en la quantitat de professionals, de companyies i de coses que havien d'estar necessàriament, ha estat molt, molt complicat el procés de selecció. Clar, és que estem parlant de sobre 1.800 professionals, de 40 produccions, els festivals, bueno, anualment fem unes 250 representacions, només en el teatre, això multiplicat per 30 anys, els números són ja que ja no es pot saber quanta gent ha vingut ni quants han participat, però que bàsicament sí que és el projecte de tots els valencians. Pues per 30 anys més, no? A veure, sí. Què anem a fer, estos 30 anys? Bueno, a veure, anem a treballar. De moment la Diputació de València té el compromís i el gust d'estar ahí, de que estiguem ací, de que el centre continuï viu, i això és el més important, perquè si tenim el recolzament de la societat, el recolzament dels artistes i del públic, si a més la Diputació valora el projecte, és la seguretat que el projecte està viu i que continuarà fort.